que quan et miro tu em mires i em fas flotar. Només penso en tu, tu ets la llum que em convida a brillar. Però sé que alguns et troben intènua i més aviat tirant a trivial. Fan veure que no vals la pena, que ets alienant, que ets superaddictiva. D'altres que ets enravenadora i la més eficaç, ruboritzant però sense cada amagat. Tu a tots ells els fas volar. Vull saber-ho tot de tu, ser part de la teva vida. Vull memoritzar els teus records, investigar el que vas viure. Vull tenir-ho tot de tu, els plors i també els somriures. Vull tafanejar les veritats i rostrejar les mentides. Vull conèixer cada segon, cada detall, cada micro, donar-te la vida. Vull saber-ho tot de tu, ser part de la teva vida. Vull memoritzar els teus records, investigar el que vas viure. Vull tenir-ho tot de tu, els plors i també els somriures. Vull tafanejar les veritats i rostrejar les mentides. Vull conèixer cada segon, cada detall, cada micro, donar-te la vida. Estic molt contenta d'haver compartit aquest any de viatge i a més és que he pogut fer amistat amb tots aquests companys i nous amics que tinc. Dono gràcies a tothom i espero que els nens que entrin s'ho passin tan bé com jo. M'agrada molt ser filleta i quan sigui gran potser també torno a ser-ho. Jo voldria haver rebut aquesta carta que ara llegiré. És difícil començar una carta a una mateixa en el temps, dirigir-se al jo de fa un any, però suposo que començaria dient: hola, Iris. Ara, en el moment de la teva proclamació com a dama de Tia 2007, probablement et sentiràs una mica perduda. Et sorprenes d'aquesta gent, totes aquestes persones que et saluden i que et feliciten i no saps bé per què. De seguida trobaràs que, tot i adonar-te en aquest moment, acabes d'assumir unes responsabilitats i uns reptes que hauràs d'anar desenvolupant al llarg d'un any. Les primeres sortides et faran sentir confosa, barrejaràs noms i pobles de la gent que vas coneixent i que tens experiència que tu en aquest món. Però no pateixis, t'acolliran i t'ensenyaran a distingir el caràcter de cadascun d'ells. Hola, molt bona tarda. Jo seré molt breu. Primer, donar les gràcies a tots per haver vingut. Segon, donar les gràcies a la Teresa, a la Tània, al David, a la Iris, per aquest any de viatge que hem passat junts. També als petits i al Sergi, a la família i al Jordi que m'estaven aguantant. Moltes gràcies. En aquests 2 anys he conegut molta gent, agradable que m'han fet més fàcil aquesta etapa de la meva vida. I voldria en primer lloc, doncs, donar-vos la benvinguda encara que esteu aquí als aspirants, aspirenques, als amics i coneguts del convidats i de les activitats en general. I agrair-vos que heu pogut venir, que tot el que fa, i doncs que ens escoltem força coses a través. Que és a la gira, aquí en tenim 7, que vaig anar molt més. Doncs va sortir en un punt d'aquest cercle, el moment present, exactament el moment present de fa un any. Cada poble té el seu moment present dins d'aquest cercle, fins que el cercle es tanca a arribar al moment present d'ara mateix, el qual el cercle s'ha tancat. Durant aquest cercle, jo, al principi, no coneixia ningú. Vaig anar coneixent cada cop més gent, val a dir que és gent que val la pena conèixer. Una sortida deies que gent nova, doncs era com tu, no coneixia ningú, i vulguis que no els fan una simpatia. I alguns que eren, quan tu eres dins, doncs també els fas una certa simpatia. Aquest cercle doncs, ha anat passant per tots els punts. Ara conec a tothom, del Cubillet
tothom qui ha pogut veure o parlar-hi com a mínim, fins a arribar al moment present en el qual em toca, doncs, no sé, vosaltres jo marcaré la meva faixa, perquè aquest any m'ha agradat molt. Això, doncs, és la primera part, saber que s'ha estat per mi el món del pubillatge. La segona part és voler saber per mi quin és aquest objectiu del pubillatge. Per a mi, doncs, hi ha moltes maneres d'estimar les edicions catalanes. Per exemple, els geganters, que ens han acompanyat avui en la seva 13a trobada. Molt bona nit a tothom. Per qui no em coneix, soc la Tània, pupilla de Figuera 2007, tot i que ara ja hem publicat cada. Jo estaré molt directa, agrair a l'Ajuntament per la seva col·laboració en el món del pupillatge, agrair a tots vosaltres per ser aquí, sobretot agrair a en Josep, a en Sergi, però molt especial al meu agraïment per la Teresa, perquè me l'estimo molt per ser com ells i per tenir molta paciència amb mi. Vinga. Per acabar, només dir que aquests 2 anys que he estat tant com a dama com a pubilla m'ho he passat molt bé, he conegut a molta gent maquíssima i d'aquí animar el jovent a que estigui dins del món del pubillatge perquè és una experiència única i perquè s'ho passarà molt bé. Bé, ja per acabar, moltes gràcies per tot. Visca Figuera, visca pubillatge i visca Catalunya.